L'autor confés de la mort de Laura Luelmo, Bernardo Montoya, ha ingressat aquesta matinada a la presó provincial de Huelva. Montoya roman a la zona d'aïllament de la presó, sense contacte amb altres presos per la seva seguretat, segons han informat fonts penitenciàries. L'acusat només està acompanyat per un altre reclús considerat de confiança. La jutgessa va enviar Montoya a la presó després de prendre declaració ahir fins a la 1 del vespre. De la matinada, volen dir. Montoya va ser detingut dimarts passat després de confessar que era el responsable de la mort de la jove professora de 26 anys.